La primavera ha arribat a l'Aquàrium de Barcelona i sota el mar també sorgeix la vida. No hi trobaràs flors, però sí una explosió de colors. Els nostres coralls tropicals, que molts confonen amb plantes, són autèntiques joies submarines, plenes de vida i moviment. Descobreix com aquests organismes formen els esculls, les ciutats del mar, i viu una experiència que et farà sentir dins d'un autèntic paradís submarí. I això no és tot. Aquesta primavera estrenem el nou Aquàrium de Barcelona, més immersiu i interactiu que mai. El nou viatge a les profunditats. Submergeix-te en una expedició immersiva única. Descobreix la nova zona de manglars, un ecosistema ple de vida i en format interactiu. Aquaprotectors. Converteix-te en un guardià del mar amb jocs digitals i realitat augmentada. Camina sota els taurons amb el túnel submarí més llarg d'Europa i viu una experiència inoblidable. Vine a viure la primavera al nou Aquàrium de Barcelona. Més immersiu, més interactiu i més emocionant que mai. T'esperem. Reserva ara a aquariumbcn.com.